El menjar té molta importància a Suècia també. El que passa és que a Suècia mengem, hi ha més tradició de menjar a casa, de cuinar a casa, i cada cop la gent compra més cuines més avançades per fer plats molt treballats a casa. Sí, per això tenim més cultura de fer sopars a casa els caps de setmana i convidar els amics. Jo crec que molt més que aquí. També fer festes a casa, també perquè l'alcohol és molt car a Suècia i hi ha més tradició de beure a casa també. I per una cosa, per exemple, que aquí menges molt a migdia, al dinar, que són tres plats, i a Suècia això no mengem un plat normalment. Tres plats, això és només situacions molt especials, jo crec. Molt poques vegades faig menjars de més d'un plat, la veritat. Inclús quan convido a amics.